volem presentar el que és la memòria conjunta de dades d'atenció a persones que exerceixen la prostitució a Palma, que hem contribuït o col·laborat directament, conformat per la XAPEP, que a continuació en parlarem. En primer lloc, ja per començar, m'agradaria deixar directament la paraula a les representants de les entitats en les quals treballem per construir aquesta memòria, que us explicaran un poc breument quina és la feina que fan de cadascuna de les entitats, i després ja podem entrar en les dades específiques i en analitzar un poc les dades que tenim de la memòria de l'any passat. Bé, si us sembla bé, ho deixo en les representants de Casal Petit, de Metges del Món i de Creu Roja. No sé qui... Bé, jo soc la Magdalena de Casal Petit i el Casal Petit és un centre d'atenció a dones en situació de prostitució o víctimes de trata que pertany a les Germanes Oblates, i en el Casal Petit el que fem és atenció social i psicològica per a les dones, fem sortides en els carrers on s'exerceix prostitució, oferim classes d'alfabetització, d'espanyol, català, anglès i informàtica, i fem recerca de feina, també en les dones, no? Oferim un espai per recerca de feina. I després tenim tallers dirigits a les dones també, en diferents nivells. Un primer nivell és un taller de coneixement de recursos, perquè puguin conèixer tots els recursos que tenen al seu abast. Després tenim un taller prelaboral per iniciar-se en el món laboral i la recerca de feina. I després un taller de formació específica, com són un curs de cambrera de pisos i un curs de cuidadora de persones majors. I bé, i a part també tenim un pis d'acollida per dones que volen deixar la prostitució o volen allunyar-se de la prostitució, i també per dones que són víctimes de trata i que és un acord amb la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Quan tenen una dona que és víctima de trata, ens la deriven a nosaltres, al nostre pis. I bé, un poc això és la nostra feina que fem. Bon dia, jo soc la Mònica Gelabert de Creu Roja. Creu Roja tenim un servei específic d'atenció a dones que se prostitueixen en ambients tancats, és a dir, pisos, clubs i cases. Fem una atenció i un assessorament en matèria de salut, in situ, de prevenció de malalties, de sensibilització, de reducció de danys, de dispensació de material preventiu, d'informació d'accés als recursos sanitaris. Fem també informació i orientació en matèria d'inserció laboral, en matèria de formació i de recursos comunitaris. Fem una atenció integral i una atenció sobretot enfocada en lo social, és a dir, en atendre demandes de primera necessitat que elles puguin tenir. Fem acompanyament a tràmits i gestions que puguin conduir una millora de la seva situació, sobretot personal, i fem un acompanyament emocional durant tot el camí que ella pugui fer en la nostra entitat. I això és breument. Bé, jo soc na Margui Garau, venc en representació de Metges del Món, sense tècnica d'intervenció en àrea de prostitució, i des de Metges del Món el tipus d'intervenció que fem sortides tots els dies de la setmana, tant de matí, hora baixa com de vespre, a pisos, clubs i carrer. També tenim un dia a la setmana, que són els dimarts, que elles, les dones, bé, i les persones en general en situació de prostitució, acudeixen a la sede, i aquest dia se pot dividir com en 3 fases. Hi ha una primera fase que seria una dispensació de material preventiu, una segona fase que seria una atenció individual un poc més concreta i específica de temes que elles vulguin parlar, que siguin un poc més concrets i que requereixen una atenció més individual, i una part clínica on se poden fer proves de VIH, test d'embaràs i de sífilis
i bé, resoldre qualque pregunta a nivell de salut. I després també feim tot un acompanyament quan se tracta de... Bé, en qüestió de tracte el que feim és identificar, detectar i acompanyar. Nosaltres després derivam a serveis específics i bueno, feim tota una feina d'intervenció a nivell molt global i molt integrador. I ja està. Perfecte, si us sembla bé, fem un repàs a les dades de la memòria i després, com que tenim les representants de les entitats, ja podem aclarir qualsevol cosa que se m'es presenti. La primera cosa que volia fer, si podem tornar, de fet, a la tercera, és posar en valor la feina d'aquesta xarxa. Recordar el que és la XAPEP, que és la xarxa d'atenció directa a les persones que exerceixen la prostitució. Aquí teniu, diríem, les entitats i les administracions que participam. És una xarxa que coordina la secció d'Igualtat, l'àrea d'Igualtat de l'Ajuntament de Palma, i en la qual, a més de les 3 entitats que hem presentat aquí avui, participa també, torno a repetir, que és el Petit, Metges del Món i Creu Roja, també ho fa la Fundació de Solidaritat Amaranta i per part de l'administració pública l'IPSALUT en nom del govern balear, també l'Institut Balear de la Dona, l'UCRIF per part de la Policia Nacional, la Delegació contra la Violència hacia la Mujer i, com ja he dit, la secció d'Igualtat i la Policia Local de Palma. Ja per entrar un poc en matèria, amb les dades que tenim de l'any passat en aquesta memòria que presentem avui, les entitats han ateses a 1.815 persones, el que representaria, diríem, un augment en relació a l'any anterior. Les raons per les quals se produeix aquest augment potser les podem comentar també les entitats perquè entenem que hi ha raons metodològiques que podem tenir en compte a l'hora de fer aquesta anàlisi. Després aniré comentant, diríem, variable per variable i després, si insisteixo, podem comentar i aprofundir en la que vulgueu. Quant a la variable sexe, tenim que el 96% de les persones ateses són dones. Una dada que evidentment demostra el que és una evidència, i és el que ja sabem, és que la prostitució i la prostitució forçada són una qüestió que és essencialment de gènere. Si tinguéssim dades dels clients, segurament trobaríem una dada clarament oposada, que el 99 o probablement una dada així serien homes. He de dir també, i crec que això també és una qüestió important, que aquesta realitat de gènere no només afecta a les persones, evidentment, que són les principals afectades de la prostitució i la prostitució forçada, sinó també en la percepció, l'efecte social, la posició social que tenen les dones i els homes en la nostra societat. I jo crec que aquesta és una qüestió també a entendre de forma més global, a més del fenomen com a tal i dels drets humans de les persones que s'hi dediquen, que allò, evidentment, és el més important. Quant a la variable de nacionalitat, tenim que la primera, diríem, el col·lectiu, per dir-ho de qualque manera, majoritari, serien les persones amb nacionalitat dels països d'Amèrica Llatina, amb un 37%, seguit per les persones de països d'Àfrica, amb un 29% de les persones que han estat ateses per les entitats. Després segueixen amb un 22% les persones amb nacionalitat de la Unió Europea dels 28 i, en quart lloc, diríem, les persones amb nacionalitat espanyola. Una cosa que sí considerem important aquí és que les dades sobre persones asiàtiques que se dediquen a la prostitució són limitadíssimes i no és perquè no existeixin, perquè crec que tothom ha vist o veu cada dia la publicació d'anuncis als mitjans de comunicació, als diaris. Per tant, són una realitat a la nostra ciutat, malgrat les dades d'atenció per qüestió de poder accedir als espais allà on s'exerceix aquesta prostitució per part de persones asiàtiques no és accessible a la feina de les entitats i de la xarxa. Per continuar, quant a la variable edat, tenim que el grup majoritari se troba entre els 25 i 34 anys, que representa un 45% de les persones ateses per la xarxa. En segon lloc, les persones
entre 35 i 44 anys representen un 28% de les persones ateses. Les persones entre 18 i 24 anys representen un 13% de les persones ateses. En aquest grup en concret hem vist un augment considerable de l'any passat, que representaven un 7%, i que enguany representen un 13%, gairebé el doble de les persones ateses amb aquest marge d'edat. I diríem en un quart nivell, les persones entre 45 i 54 anys representen un 10%, insisteixo, de les persones que han estat ateses per la xarxa. Quant a la variable lloc d'exercici, que aquesta és una variable en la qual també insistirem creuament més en band amb altres variables, perquè trobem que és molt important. Tenim que el 36% de les persones exerceixen la prostitució en pisos o cases. En un segon nivell, el 32% ho fa al carrer, i en un tercer nivell el 29% ho fa a clubs. Sí que entenem des de la xarxa i entenem també per la nostra part que fem una distinció entre allò que són els espais tancats i el carrer com a espai obert. Ben és cert que hi ha, diríem, moltes diversitat de característiques dels espais, de pisos en si mateix, de cases en si mateixes i dels clubs, però bé, sí que se dona una realitat quant, primer, a la perspectiva social, i ara me refereixo quan normalment pensam en prostitució, pensam en la prostitució que té lloc, diríem, en el carrer. I per les dades que veurem a continuació, o que tenim, de fet, en aquesta diapositiva, representen el 32% de les persones ateses, de les que hem pogut tenir accés. Això vol dir que la imatge social que tenim construïda en relació a la prostitució és només a partir del que representa la tercera part, diríem, de la prostitució que tenim nosaltres a Palma. Després tenim una altra qüestió que trobam, que és de vulnerabilitat. Els espais tancats normalment se podria dir que generen situacions de major vulnerabilitat, de major indefensió o menor control de la pròpia activitat que exerceix una persona sobre la capacitat de decidir, per exemple, els clients, les condicions que pacta i totes aquestes qüestions que al final representen, insisteixo, una major vulnerabilitat per la persona que exerceix la prostitució. En la següent diapositiva trobam el lloc d'exercici segons la nacionalitat, que també podem dir, diríem, que existeix una certa correspondència entre les dues variables. En trobar, per exemple, que les persones d'Amèrica Llatina, normalment el 89% exerceix la prostitució a contextos tancats. Les persones africanes, el 67% ho faria en el carrer, que també diríem que hi ha una associació entre aquesta variable de lloc d'exercici en el carrer i si són de països africans. En tercer lloc, per apuntar a les persones de la Unió Europea dels 28, el 90% ho fa a espais tancats, siguin pisos, cases o clubs. I quant a les persones amb nacionalitat espanyola, potser sí hi ha un poc més d'equilibri estadístic, per dir-ho de qualque manera, amb una relació que ho veieu també a la gràfica, de 41% en el carrer i un 59% a espais tancats. Després, quant al lloc d'exercici, segons els grups d'edat, també podríem marcar un parell de tendències. Una, als espais tancats diríem que hi ha gent més jove, el 45% de fet de les dones entre 18 i 24 anys exerceix la prostitució en clubs, concretament. I a major edat diríem que se redueix la presència de dones en aquest context. És a dir, que quan més avançada és l'edat, més tendència, diríem, és que el lloc d'exercici sigui el carrer. Després, quant a nivell educatiu, dir que el 51% de les persones ateses tenen estudis primaris, el 38% estudis secundaris i un 5% estudis superiors. Quant a la variable de la situació administrativa,
Del total de la població atesa, el 70% està en una situació regular, hi ha un 25% per una altra banda que està en situació irregular i un 5% que està tramitant la documentació. Després tenim també dades sobre la disponibilitat de targeta sanitària d'aquestes persones i segons les dades que tenim, el 74% de les persones que han estat ateses tenen targeta sanitària, un 24% no té targeta sanitària i un 2% ho està tramitant. Jo crec que aquesta dada també és important. Justament ahir se complien 5 anys de l'aprovació del Reial Decret de Llei que retirar les targetes sanitàries a moltíssima gent de tot l'estat espanyol. A les Illes Balears se calcula que varen ser unes 20.000 targetes i el 20 de juliol de 2015 el govern de les Illes Balears va restablir, diríem, aquest accés a la sanitat pública amb restabliment, insisteixo, d'aquestes targetes. Així tot, trobant que hi ha molta gent que encara no té accés, diríem, a la sanitat pública malgrat tingui la possibilitat, diríem, administrativa. És a dir, que encara arrossegam els mals de la gestió que se va fer amb aquest Reial Decret que bé, que ja s'han posicionat moltes entitats sobre qüestions sanitàries i polítiques que representava aquest Reial Decret criminal des del meu punt de vista. Quant a la modalitat residencial, tenim que el 43% de les persones ateses tenen una habitació llogada i un 34% tenen un habitatge sense llogat. Després hi ha altres també situacions amb habitatge propi, sense domicili o directament el 12%, per exemple, també preocupant que diríem que viu directament al club allà on exerceix la prostitució. Ja per tancar un poc, comentar les principals dificultats que diríem que hem trobat en aquesta feina. Una de les coses que trobareu a la memòria serà la distinció entre casos, diríem, nous, en casos d'atenció breu i casos més de processos. Les persones en les quals se fa feina necessiten de processos d'intervenció més llargs per poder, diríem, tenir una inserció social o laboral favorable i per això trobant que hi ha persones que acudeixen, després ja el contacte se veu retallat de qualque manera i tornen a acudir més en band a les entitats. Això pot ser les entitats, les representants de les entitats ho poden explicar millor, quina és la, diríem, relació dels diversos casos i les, diríem, irregularitats en l'atenció per la pròpia voluntat de les persones en acostar-se o no a les entitats. Una cosa també fonamental que he comentat per damunt és la qüestió dels llocs d'exercici, els contextos, com que cal, evidentment, autorització per poder accedir-hi per part de les entitats a un club, a un pis o una casa. És evident que és necessari que les persones que gestionen aquest espai deixin entrar. Sí que m'agradaria insistir sobre la qüestió de la dificultat que tenim per arribar a les dades de la realitat que tenim allà de fora. Han dit que en el carrer representa la prostitució un 32% de les persones que són ateses, però probablement en aquesta tenim molt més accés perquè al final és visible per tothom en trobar-se en un espai obert. Pel contrari, als espais tancats hi ha moltes dades que segurament se troben, diríem, amagades en tant que no podem accedir efectivament a tots aquests espais, a pisos que potser estan uns mesos oberts i tanquen després i per tant és molt difícil fer un seguiment d'aquests espais i tenir un accés real a tota la informació que existeix de la prostitució a la ciutat. Bé, he comentat també el tema de la vulnerabilitat, l'he comentat abans i també s'especifica aquí. Jo crec que amb aquesta primera intervenció jo crec que podem deixar millor pas a les preguntes i també a les entitats si volen afegir res.
per mirar quines són les qüestions de més interès si en teniu.